Morden! Ja veig que t'han trobat bé, bé. Tens bon aspecte, ja t'has recuperat del tot, Estic bé. Es pot saber què passa? Un munt de naus Vorlon es dirigeixen cap aquí amb un destructor de planetes. Arribaran d'aquí poques hores. Intenten eliminar totes les colònies i posts avançats on els teus associats tenen influència. Cartàgia va donar als teus socis l'illa de Selini per estacionar les naus. Ara que Cartàgia és mort, t'ordeno que retiris totes les naus, ara mateix. N'hi viuen 3.000 milions aquí. Els Vorlon no atacarien mai una població civil tan gran. Les naus es queden. T'esgarrifa, oi? Tenen por. I parlant dels teus socis, ens hem d'assegurar que podem parlar en privat. No et moguis. Hauré de fer repintar la paret, suposo. Està sonat. Qualsevol altre dia potser t'hauria dit que no. Però avui és un dia molt diferent. Per última vegada, retira les naus. No. No em fas por, Mollari. Si intentes atacar les nostres forces, perdràs. Sí, les vostres naus són impressionants en l'aire o en l'espai. Però en aquests moments encara són a terra. Sí. I què si són a terra? Poden detectar qualsevol nau a milles de distància. Què penses fer, Mollari? Fer volar l'illa? Francament. Ara que ho dius... No! He fet evacuar la major part de la població de Selini durant la nit. Uns quants s'hi han quedat per fingir la nostra presència. Ja sabien què se'ls demanava. Hauria preferit que fos d'una altra manera. Esperava que fossis raonable, però... Porteu-lo a una cel·la, tanqueu-lo. Has comès un greu error, Londo! Encara que els meus socis perdin la guerra, tenen aliats! Ells faran que Centauri primer pagui ben car el que acabes de fer! El que he fet? Oh, estimat Morden, si amb tu encara no he començat.